se'n va anar, se'n va girar d'esquena, ràpid va marxar. Va ser ahir, vam trencar, no em semblava que pogués passar. Però vam ser tan egoistes, vam barallar-nos sense haver-hi motius, no sabíem que hi hauria dintre de poc temps aquest trencament. No podré oblidar el dia que ens vam abraçar ni els sentiments que ens unien. Tornaré a sentir joia, tindré molts amics, tornaré a la vida. No podré oblidar el dia que vaig mostrar-te